La Universitat de València exposa en la nau una mostra sobre el procés creatiu en disseny a través de projectes de Pepe Gimeno. L'exposició "Però això no ho fa l'ordinador, Pepe Gimeno, claus i processos en disseny gràfic" ha sigut inaugurada pel vicerector de Cultura, Igualtat i Planificació, Antonio Ariño. Durant l'acte, el dissenyador Pepe Gimeno va explicar les claus i processos d'actuació del disseny i va donar a conèixer, a través d'un discurs clar i senzill, per a què serveix el disseny i quins beneficis pot aportar a la societat. La finalitat que tenim en aquesta exposició és arribar al gran públic i volem fer un treball divulgatiu i contribuir per a fer fàcil i propera i comprensible la disciplina de disseny. Aquest és l'objectiu de l'exposició. Quasi tots els dissenys que es poden contemplar han estat premiats, ja que l'estudi de Pepe Gimeno ha rebut diversos guardons de prestigi a l'excel·lència tipogràfica durant els últims anys. Amb aquesta exposició, que es pot visitar fins el 2 d'octubre, la Universitat de València vol reafirmar el seu compromís amb el disseny i la il·lustració.